L'emergència sanitària global generada pel Covid-19 està perjudicant de ple a la ciutadania. No és moment de deixar ningú arrere. Per això volem que la protecció social dels treballadors i treballadores siga la més adequada per a superar junts aquesta pandèmia. Tant les persones en aïllament preventiu com els que s'han contagiat del virus es consideren incapacitat temporal, assimilada a la baixa laboral per accident de treball. Això suposa una millora de la prestació, tant per a les persones aïllades com per a les contagiades pel coronavirus, ja que passen a percebre el 75% de la base reguladora. No cal fer cap gestió. La teua empresa serà la que comunique les teues dades a l'administració i et donarem d'alta automàticament en el sistema. D'aquesta manera iniciarem els tràmits per al reconeixement de les teues prestacions. Tots els treballadors afectats per aquests procediments tindran dret a cobrar l'atur, encara que no complisquen amb el període de cotització mínim exigit. A més, no es considerarà consumit el temps que dure la percepció d'aquesta prestació. Si t'han acomiadat i no estàs afectat per un ERTO, has de tramitar la teua alta en Labora, sol·licitant cita prèvia a la web Labora, en la pestanya Punt Labora, telefonant al 012 o en l'app GBA Autoservef. Des del passat 16 de març s'han interromput els terminis dels procediments per a sol·licitar la prestació, per la qual cosa ningú la veurà reduïda per presentar la sol·licitud fora dels terminis legals. Però si el que vols és tramitar la teua prestació, o no saps si tens dret a prestació, o vols accedir a noves ajudes que ha aprovat el govern, pots entrar a la web cede.cepe.gov.es en procediments i serveis, després en persones, i així emplenar el formulari. D'aquesta manera contactaran amb tu i t'informaran. Si vols renovar la teua demanda, no et preocupes. Labora ha posat en marxa un procediment de renovació automàtica. Rebràs un SMS o correu electrònic amb la nova data de renovació. En cas que necessites inscriure't a Labora però no sàpies com, pots telefonar al 012 i des d'allí et donaran d'alta. També, si ho preferisses, pots contactar amb el teu espai Labora enviant un e-mail i ells contactaran amb tu per ajudar-te. Per això, busca dins la web labora.gba.es, Centro Servef. En el cas que tingueres cita en Labora o en el CEPE, recorda que tots dos espais continuen tancats al públic per seguretat, però continuem treballant, pel que contactaran amb tu per a fer els tràmits necessaris. Si necessites demanar cita en el CEPE, telefona al 96 500 05 79 si estàs a Alacant, al 96 308 57 79 a València o 96 475 05 79 si vius a Castelló. Aquestes són unes mesures urgents per a una situació extraordinària. Ara és més important que mai protegir i apostar per les persones, perquè aquest virus el parem units. Entre tots ho aconseguirem.